Bé, ara anem a explicar com pujar un arxiu de vídeo a YouTube, al compte del Col·legi Sant Miquel de Llíria. Primer anem a obrir internet, el Mozilla Firefox, i anem a Google. En Google, així a la dreta, hi ha un quadradet que són les aplicacions que té Google. Entrem a YouTube. Bé, i iniciar sessió. Quan iniciem sessió és per a accedir com a usuari del CEIP Sant Miquel de Llíria, perquè allí tenim el canal de vídeos. Per tant, fiquem l'usuari i la contrasenya. Iniciem sessió. I ja estem dins, com vegeu, de Sant Miquel Llíria. Bé, quan entrem a subir, hi ha un missatge de pujada, seleccionar archivos para subir o arrastra y suelta archivos de vídeo, per la qual cosa, quan pugem un arxiu de vídeo, se farà públic immediatament. Si volem que siga privat per a que no se visualitzi, fins que no vegem com està el vídeo, podem dir privado. Público seria per a que qualsevol que entrarà al canal del CEIP Sant Miquel verà el vídeo. Si tots tenen drets d'imatge, cap problema. Bé, comencem a pujar-lo, fem clic així i anem a buscar l'arxiu de vídeo que volem pujar. En aquest cas, vaig a pujar aquest i obrir. En aquests moments està pujant el vídeo. Aquesta és la velocitat, el 8%, 9%, quan estigui al 100% sabrà acaba de pujar i poden canviar el nom del vídeo. En el meu cas, primera trobada de Graspai. CEIP Sant Miquel. També, mentre està carregant, podem ficar una breu descripció. Primera trobada de col·legis públics en el poliesportiu El Canó. D'acord? I etiqueta és una part important del vídeo perquè ahir la paraula que poses és la paraula que serveix de guia de recerca. És a dir, la persona que fiqui educació o fiqui primària o fiqui educació física tindrà més accés fàcil a este vídeo, perquè el que ens interessa a nosaltres és que accedisca la gent des del perfil. El mes d'educació física ficaríem educació física. O la gent que busca Llíria, doncs fiquem el perfil Llíria. O fiquem una coma, o no sé, o col·legi públic, també seria una opció, que n'hi ha gent que busque mitjançant col·legi públic. Bé, n'hi ha moltes etiquetes que poden ficar. Així te dona l'opció de tornar a ficar privado, oculto. Oculto és només que se veja a certes persones que li envies el vídeo. Privado és que no pot accedir ningú. Està arxivat en YouTube però no pot accedir ningú. En aquest cas, com vull que siga públic, público. En qualsevol moment se pot canviar, dona igual que siga mentre se puja. Està al 95% i en breus moments s'haurà processat el 60%. Què més coses? També miniatura del vídeo és el vídeo, la caràtula que volem que aparega. Quan van a fer clic en el vídeo, se tria una part, una escena del vídeo, així ha aparegut, que ens interessa que aparega com a caràtula, diguem com a portada. D'acord? No sé, en aquest cas seria aquest. Ja està, apareixerà este.
Després l'idioma que volem, podem canviar l'idioma. Proceso terminado. Publicar este vídeo ahora. Vale. Primera trobada que nos parecéis a Miquel Día, hemos publicado tu vídeo. ¿En quin enllaç? En este. Este enllaç és per si voleu enviar-lo a d'algú. El copieu, dius copiar ubicació de l'enllaç i l'envies per correu electrònic. Però bé, la qüestió que ja està pujat. Aquesta és la primera part. Després, volem publicar-ho en el blog de Sant Miquel, no? Doncs, per a publicar-ho en el blog de Sant Miquel, anem a Google, anem al Blogger, que és on tenim ubicat el Sant Miquel de Llíria. Bé, entrem al blog i publiquem una entrada nova que es diga, així diguem entesos perquè són els cookies, que diga, a veure, nova entrada, així al llapis. Bé. I el que hem de fer és copiar per a insertar així el vídeo, però en lloc d'en redacta, en HTML, perquè quan copiem copiarem un codi i el codi és el que haurem d'insertar en aquest espai per a que aparega el vídeo de YouTube que tenim pujat en YouTube, d'acord? Aleshores, primer redactem el títol, i me passe a llenguatge HTML per a insertar, i faig clic així, vaig a visualitzar el vídeo que jo he penjat, vale. Hem comprovat que l'hem pujat, però ara, mireu, quan li donem a compartir, apareix compartir, que seria per enviar per correu electrònic o l'enllaç, on fan un clic i entren, però per a blogs el que n'hi ha que entrar és en inserís. Bueno, també n'hi ha enviar per correu electrònic, però li dones a inserís i mireu, i aquest codi d'ací és el que hem d'insertar en el blog. Per tant, en el botó dret del ratolí li diem còpia, d'acord? I ja, si anem a la pestanya de Blogger, on teníem ja preparat el llenguatge HTML, i en el dret li donem, i a l'esquerra diguem apega. Este codi és el que diguem, inserta el vídeo des de YouTube. De manera que quan anem a la versió redacta, ja veiem que s'ha insertat el vídeo. Este seria el codi o la fórmula, diguem, de programa, i este seria com se visualitza. Si està escorat així a l'esquerra, li podem dir que ens centre el vídeo en esta. Centrat, a dreta, centrat és aquesta línia al centre. Una vegada ja tinc el vídeo penjat, el títol, si vull ficar alguna altra cosa, així puc redactar el que siga, d'acord? És com una carta de correu electrònic, i ja el que hauria de fer és, si no vull publicar-ho perquè vull guardar-ho fins que acabe de redactar-ho tot, no he tingut temps, li dic desa. No se publicarà, però se quedarà guardat per el dia de demà si vull publicar-ho. Ja tinc la feina feta. Però si vull que se publique ja, li dono a publicar. Una vegada li he donat a publicar, apareix allà i veig, visualitza el blog i veig com ha quedat l'etiqueta que jo he publicat amb el vídeo de YouTube.
És ben senzill. Espero que us hagi servit d'ajuda.